Bona nit. L'oferta de sòl industrial a la nostra comarca continua creixent. De fet, molts polígons presenten terrenys disponibles a venda o bé a lloguer. De fet, en els últims 4 mesos, l'oferta d'aquests espais ha crescut fins a un 15%. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Un investigador de la UPC ha descobert un mètode per posar a l'abast d'hospitals i laboratoris raigs X làser d'alta intensitat. L'avenç obre noves possibilitats per a investigadors en biologia, nanotecnologia i nanociència. L'ampliació d'una rampa ha permès millorar l'accessibilitat a Can Boada, especialment al casal de gent gran del barri. Els treballs han costat 8.600 euros i van enllestir-se a finals de setembre. 12 centres escolars del Vallès Occidental, juntament amb 2 equipaments públics, participaran en el projecte Euronet 50x50 Max. Es tracta d'una iniciativa per fomentar l'estalvi energètic. I als esports continuarem analitzant la jornada del passat cap de setmana en diferents disciplines. El Sant Cristòfol cau a llocs de descens després de sumar la tercera derrota consecutiva. Els parroquials van perdre per 4-1 davant el Júpiter, un dels aspirants a l'ascens. La jornada d'hoquei patins tampoc va ser gens positiva per l'Esfèric, que va sumar una nova golejada a l'hoquei Lliga Femenina, 6-1 contra el Sant Cugat. Més bones notícies, però, ens porta el Sant Pere de bàsquet, que va trobar de nou el camí de la victòria a la Copa Catalunya. Al Vallès Occidental hi ha més d'un miler d'espais industrials en venda o en lloguer. Es tracta de sòl i de sostre industrial disponible per a empreses. Una oferta que els empresaris consideren que cal gestionar millor. Els empresaris industrials reclamen millorar el manteniment de molts polígons industrials sovint sobredimensionats a causa del boom immobiliari. I proposen fomentar l'associacionisme per dinamitzar i gestionar millor unes àrees de producció amb greus dèficits i algunes semidesèrtiques després d'anys de crisi. Intentem que aquests polígons tornin a tenir aquella percepció, aquell origen per als quals es van dissenyar, és a dir, llocs on les empreses trobin un entorn el més adequat possible per a desenvolupar la seva activitat, on trobin les seves infraestructures, adequades, els serveis de les empreses i els treballadors adequats, i un lloc on es creïn sinergies empresarials, amb mesures pròpiament de dinamització de l'activitat, mitjançant la creació d'associacions empresarials, mitjançant la creació de convenis de col·laboració, d'ens mixtos de col·laboració, o en el cas concret de Rubí on ens trobem avui, mitjançant una experiència pilot d'una creació de centrals de compres en empreses que estan en els polígons industrials d'aquesta ciutat. Segons el Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès, el sòl i sostre disponible als polígons industrials de la comarca ha crescut un 15% en els últims 4 mesos. També destaca que el preu de lloguer del metre quadrat es manté estable en els 3,2 euros de mitjana i que el preu de compra baixa en més de 200 euros per situar-se en els 717. Els empresaris reclamen de les institucions més mesures de suport, tot i que ja s'han flexibilitzat algunes ordenances municipals. L'administració local, des de l'administració municipal, es doti d'eines a aquests polígons per tal de fer coses que els posin en allò, primer, en l'aparador, i que els donin una major atractivitat per a les empreses que han de venir i per a les empreses que ara hi són. Si voleu tindre més ingressos, no ho feu amb els IBIs. Apoyeu a les empreses, que això generarà riquesa i acabareu recaptant probablement més que d'aquesta manera. Però els ajuntaments moltes vegades tenen una visió molt a curt, és a dir, què necessito per demà, doncs apretem a qui en té. I els empresaris, la veritat és que és molt difícil cada vegada ser-ho. Actualment les empreses s'estan reubicant en els polígons segons cada necessitat i es redueix l'estoc que fins ara hi havia. Els empresaris alerten que amb 5 anys més d'aquesta tendència i sense construir nous espais industrials, els polígons estaran vells i saturats. Canviem de tema. Els parlem ara d'un nou descobriment al campus de la UPC a Terrassa. L'investigador Carles Serrat ha ideat un sistema de raigs X làser d'alta intensitat, un mètode molt innovador i que es pot posar al servei d'hospitals i de laboratoris. L'investigador del campus de la UPC a Terrassa, Carles Serrat, ha descobert un mètode per posar a l'abast d'hospitals i laboratoris raigs X làser d'alta intensitat. Actualment, els científics han d'utilitzar els acceleradors lineals de partícules i els sincrotrons, infraestructures grans i costoses que no estan a l'abast de tothom.
Fa més de 20 anys que la comunitat científica busca la manera d'amplificar la llum làser de raig X amb la tecnologia de generació d'harmònics d'alta freqüència per poder posar-la a l'abast de qualsevol laboratori. I ho fa a una escala, diguéssim, petita, o sigui, en laboratoris que es poden tenir a qualsevol universitat del món, diguéssim, amb uns costos molt menys elevats que el que s'acostuma que s'ha fet fins ara a les grans infraestructures. O sigui, són costos relativament molt menors. El descobriment obre noves possibilitats per a molts investigadors en els camps de la biologia, la nanotecnologia i la nanociència. Obre la possibilitat de veure dinàmiques, veure moviments dels electrons i moviments de les molècules. Això doncs, té moltes aplicacions, per exemple, per veure moviments molt ràpids en la magnetització dels materials, o en biologia podríem, per exemple, pensar en fer pel·lícules a temps real, de veure com es desenvolupa la fotosíntesi, per exemple, a veure com l'evolució d'una cèl·lula, com mor una cèl·lula, a veure-ho en temps real i, a més, en molt alta resolució. Els resultats d'aquesta innovació científica d'àmbit mundial s'han publicat a la revista científica Physical Review Letters. Com que es tracta d'una predicció teòrica, ara caldran nous estudis i una comprovació experimental que permeti el seu desenvolupament. Doncs una UPC que continua destacant al camp de l'enginyeria. De fet, es situa com la primera universitat espanyola i la número 103 del món. Així ho indica el rànquing elaborat per la Universitat Nacional de Taiwan. Una llista basada en la producció i en l'impacte de les publicacions científiques en l'àmbit universitari. També és segona a nivell estatal en ciències de la computació i en enginyeria mecànica. El rànquing està encapçalat a nivell mundial per la Universitat de Harvard. L'Ajuntament ha fet obres d'adequació a Can Boada. Els treballs han millorat l'accés a aquest barri, especialment al casal de la gent gran. Avui, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat la zona per tal de veure el resultat d'aquestes actuacions. De 215 a 235 metres lineals, s'han construït 20 metres de rampa que enllacen el carrer de Teida amb una de les rampes existents i que permet millorar l'accessibilitat a la zona, especialment al casal de gent gran ubicat al carrer del Príncep de Viana. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat les obres de perllongament de la rampa del Talús de la Pineda, que acaben de finalitzar. Per a Ballar, aquest és un exemple de l'aposta de la ciutat per l'accessibilitat, per fer que tots els barris progressin per igual i remet a la ciutadania a adreçar les seves queixes o suggeriments sobre aquesta matèria a la nova oficina tècnica per a la promoció de l'accessibilitat. Unes obres que han sigut molt demanades pels veïns, que s'han treballat en el marc d'aquest pacte i, a més, també doncs, fa pocs dies hem obert aquesta oficina tècnica per l'accessibilitat, que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, qualsevol entitat doncs, pot anar allà i pot reclamar les millores en els temes d'accessibilitat que facin falta, perquè aquesta és una prioritat molt clara que tenim ara mateix. En aquest sentit, i dins també del Pacte per l'Accessibilitat, Terrassa vol eliminar les barreres arquitectòniques de tots els edificis públics a mesura que hi hagi disponibilitat de recursos. A Can Boada del Pi també s'està executant una altra rampa que millora els accessos i els itineraris pel barri. En principi, els treballs haurien d'haver acabat a l'agost, però sota el terreny es va trobar una claveguera antiga que es va haver d'anul·lar. Finalment, les feines es van enllestir a finals de setembre. Porque es una eliminación de una gran barrera arquitectónica muy antigua y simplemente ninguna sola queja. O sea, el pedido que se alargó no fue ningún problema, fue muy breve. També s'ha enllumenat l'espai. L'obra es va adjudicar a l'empresa Infraestructures, Obres i Serveis per un import d'uns 8.600 euros. Més coses. La planta de Panrico, a Santa Perpètua, continua en vaga indefinida. Avui han rebut el suport del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a Terrassa. La formació vol que la resta de grups a l'Ajuntament es posicionin. Per això proposa un acord en Junta de Portaveus. Iniciativa vol que l'Ajuntament expressi el seu suport als treballadors. A més, també proposa condemnar l'actuació policial dels Mossos d'Esquadra contra part de la plantilla concentrada a les portes de la fàbrica. Cal recordar que Panrico vol acomiadar 1.900 persones de les 4.000 que conformen la plantilla del grup i reduir els salaris dels que es quedin en un 45%.
I marxem ara fins a Rubí. La plataforma Rubí sense abocadors ha tornat a demanar el tancament de Can Carreres, un abocador situat a l'oest de la ciutat. Els veïns es queixen de males olors i també del trànsit continu de camions. Segueix la lluita de diverses associacions de veïns de Rubí contra l'abocador de Can Carreres. Aquest dilluns, la plataforma que les agrupa ha anunciat que a partir d'ara els camions de més de 12 metres ja no podran circular pel camí d'Ullastrell, la principal via que porta l'abocador. La decisió s'ha consensuat amb l'Ajuntament de Rubí pel perill que suposa la circulació d'aquests vehicles en una zona on també hi ha trànsit escolar. De que a partir d'ara, doncs, els camions de més de 12 metres no podran passar pel camí d'Ullastrell pel seu perill que hi ha, pensant que hi ha moltes vivendes allà en aquella zona, i a part de les vivendes doncs, tenim dos col·legis, hi ha un institut i un altre col·legi allà. L'abocador de Can Carreres, situat a l'oest del municipi, està gairebé al límit. Li queden 6 mesos de vida, però l'empresa que el gestiona, el grup TMA, està en negociacions amb la Generalitat per allargar-li 5 anys més. D'altra banda, la mateixa empresa està preparant l'abocador que ha de substituir el de Can Carreres. També a Rubí és el de Can Balasc, prop de l'urbanització de Can Campanyà. El proper 9 de novembre hi ha convocat una marxa per demanar que el projecte s'aturi. No l'han retirat. Per tant, nosaltres, la nostra lluita és que aquest projecte, aquest pla especial, es retiri. Vull dir, no hem baixat les armes, nosaltres volem que aquest projecte es retiri, que aquest forat que estan, no volem ni que sigui ni un preabocador ni un abocador, i que el de Can Carreres es tanqui. La plataforma Rubí sense abocadors ha denunciat al grup TMA diverses vegades per infringir la normativa i abocar-hi residus no permesos. Fa unes setmanes l'Ajuntament va exigir el tancament de Can Carreres després que s'hi detectessin residus sanitaris. Els veïns es queixen de males olors, trànsit permanent de camions prop de les escoles i emissions de fins a 122 gasos nocius per la salut. La plataforma Rubí sense abocadors es queixa que al municipi arriben residus d'arreu de l'Estat i que a la ciutat ja hi ha 3 abocadors clausurats. Més coses, fomentar l'estalvi d'energia als equipaments públics. Aquest és el principal objectiu del projecte europeu 50x50 Max. A la iniciativa participen diferents centres del Vallès Occidental, entre ells el Centre Cívic Francesc Macià de Terrassa. 12 centres escolars de primària i secundària del Vallès Occidental, juntament amb 2 equipaments públics, participaran en el projecte europeu Euronet 50x50 Max. Es tracta d'una iniciativa coordinada per la Diputació de Barcelona que arriba a la segona edició i que fomenta l'estalvi energètic en els equipaments que hi participen. Els diners que s'estalvien amb les accions que facin en aquest projecte es reinvertiran als equipaments. Els centres escolars de la comarca que prenen part en el projecte per estalviar energia estan situats a Badia del Vallès, Castellà, Cerdanyola, Sant Cugat, Sant Quirze i Vacarisses. També participa el Centre Cívic Francesc Macià de Terrassa i el Poliesportiu de Vacarisses. D'aquesta manera, els ajuntaments veuran com les factures energètiques dels equipaments són inferiors i les escoles veuran recompensat el seu esforç amb diners. A tall d'exemple, si una escola estalvia 1.000 euros, el seu ajuntament n'hi tornarà 500. En aquesta edició s'ha passat de 13 a un centenar de centres. En la primera edició hi van participar 13 centres que van rebre uns 1.300 euros de mitjana. I els parlem ara d'una operació policial contra un grup organitzat de delinqüents. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una banda que robava productes de telefonia mòbil. S'han detingut 6 persones i 5 d'elles ja han ingressat a presó. Els detinguts havien comès robatoris a diferents establiments del Vallès Occidental, 2 a Terrassa. Els efectes recuperats han permès tancar 71 denúncies i resoldre fins a 90 fets delictius. El grup entrava als establiments rebentant l'accés amb una pedra o bé amb un bloc de formigó. Els detinguts tenen entre 21 i 35 anys i són veïns de l'Hospitalet de Llobregat. També s'ha pogut detenir les 2 persones que es dedicaven a la venda dels mòbils robats.
Doncs, com cada dia, tens ara per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. I ho fem, com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar, què tal? Molt bé. Avui em sembla que un bloc força poliesportiu, no? Sí. Amb hoquei patins, també amb bàsquet, però començarem amb futbol i amb no gaires bones notícies. No, i parlant del Terrassa, que sembla ser que ve trobat el camí de la victòria, que tornava als jocs de playoff. No podem parlar de la mateixa manera ni de Sant Cristóbal ni del Java, que no van aconseguir el triomf en aquesta jornada. De fet, la visita a la Verneda es presentava força difícil pel Sant Cristóbal, ja que el Júpiter és un clar candidat a l'ascens. Els parroquials van resistir durant la primera meitat, però a la segona els barcelonins van ser superiors. Tercera derrota seguida per als agrencs, que cauen a llocs de descens directe. El Sant Cristóbal ha sumat aquest diumenge la tercera derrota consecutiva, després de perdre per 4-1 amb el Júpiter, un dels candidats a l'ascens. Aquesta nova ensopegada provoca que els parroquials caiguin fins a llocs de descens, ocupant ara mateix la 15a posició amb només 6 punts. Tot i el resultat tan favorable per als barcelonins, els de Rafa Bermejo han fet una bona primera meitat. El Júpiter, però, ha estat més encertat i en la seva primera aproximació en perill ha marcat. Als 13 minuts, el Heidi treu amb força des de la línia de banda i Poche remata de cap pel fons de la porteria. Tot seguit, Marc no ha sabut definir davant de Sergio en una jugada que hagués pogut significar l'empat, però el Heidi també ha pogut fer el segon per al Júpiter. A la mitja hora de joc, un bon cop de cap d'Arnau ha establert l'empat en el marcador. Rubén Ruiz ha tingut a les seves botes el segon per al Sant Cristóbal en una rematada que ha anat al pal. Del possible 1-2, però, s'ha passat al 2-1. Un embolic dins l'àrea petita dels agarencs l'ha aprofitat el Heidi per avançar de nou al seu equip abans del descans. En el segon temps, el Júpiter ha estat superior. La falta de punteria dels davanters locals i Francis han evitat que arribés el tercer gol en els primers 10 minuts. Al final, però, Christian ha aprofitat un primer refús del porter parroquial per fer el 3-1. El Heidi, tot un malson per la defensa parroquial, ha estat a punt de fer el quart. Aquest, però, ha arribat en el minut 78, amb una gran voleia de Pereira a centrada del Heidi. Diumenge, el Sant Cristóbal rep el Mollet, amb l'objectiu de trencar aquesta ratxa negativa de resultats. Tampoc va treure un bon resultat al Java, que diumenge a Can Jofresa no va passar de l'empat a un amb l'Europa, un altre dels equips que acaba de pujar a la divisió d'honor juvenil. Després d'un primer temps amb alternatives en totes dues porteries, els gols van arribar en la segona meitat. Albert, al 2 minuts de la represa, va avançar el conjunt d'Oliver Vallabriga, però Eric, en el minut 79, va establir l'empat pels visitants. El Java va disposar d'ocasions per marcar en el tram final del partit, però el marcador ja no es va moure. Els agarencs, amb 7 punts, es mantenen en llocs de descens. Diumenge viatgen fins a Mallorca per enfrontar-se a l'Atlètic Balears. I en hoquei patins, una de freda i una altra de calenta per l'esfèric. Mentre l'equip masculí guanyava 5-1 al Roda, sumant així la segona victòria de la temporada, el femení perdia 6-1 amb el Sant Cugat a la tercera jornada de l'hoquei lliga femenina. Anna Espriu, que va aconseguir 5 dels 6 gols de les santcugatenques, va ser el butxí de les terrassenques. Tot i disposar-ne d'ocasions, les locals van estar més encertades de cara a porteria i al descans ja guanyaven per 4-1, amb 4 dianes d'Espriu. Marta Montpar va ser l'autora del gol de l'esfèric. Al segon temps, Judit Navarro i de nou Espriu van completar la golejada. L'esfèric, que té un partit pendent per jugar, ocupa ara mateix l'últim lloc de la classificació. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez debuta a casa davant el Vilanova. Repassem la jornada de bàsquet dels equips terrassencs. A la Copa Catalunya, victòria pel Club Bàsquet Sant Pere, que es va desfer dels Lluïsos de Gràcia en un bon partit. Menys sort van tenir Natació i Esfèric, que van perdre clarament davant l'Arenys i l'Andorra B, respectivament. El Sant Pere Solmaní ha estat l'únic representant agarenc que ha guanyat en la 6a jornada a la Copa Catalunya masculina de bàsquet. Els de Xavi Camacho han derrotat aquest diumenge els Lluïsos de Gràcia per 68-66, sumant així la segona victòria de la temporada. Els del Casal han estat superiors, tot i que el marcador final indiqui un major equilibri durant el partit. El Sant Pere ha dut la iniciativa en tot moment, mostrant-se molt intens en defensa i molt segur en el tir exterior.
L'avantatge local ha arribat als 13 punts en el tercer quart, diferència que el conjunt barceloní s'ha encarregat d'anar reduint en l'últim període. El Sant Pere és 14è, tot i que té un partit pendent per jugar contra el Jack Sants. En el mateix grup 2, l'Esfèric ha sumat la sisena derrota consecutiva, després de caure per 48-73 amb l'Andorra B. Els de Manel Blanco, últims, no coneixen encara la victòria aquesta temporada. En el grup 1, mal partit del Club Natació Terrassa Arenys, amb qui ha perdut per 21 punts de diferència, 77-56. L'equip de Vicente Gómez ocupa la 14a posició. I en categoria femenina, nova derrota de la JET a la Copa Catalunya, a la pista del Viladecans. Tampoc van treure bons resultats els dos representants de la primera catalana, Natació i JET B, que van perdre amb el TGN i el Sant Just, respectivament. Els equips terrassencs de la primera catalana femenina de bàsquet no reaccionen i aquest passat cap de setmana han sumat una nova derrota i amb guió pràcticament idèntic tant per al Club Natació Terrassa com per a la JET B, que han anat de més a menys en els seus respectius compromisos. El Natació ha perdut a casa davant del TGN Bàsquet per 43-46 i suma la segona derrota consecutiva. Les agarenques han estat molt regulars en atac, aconseguint 16 punts per només 7 del seu rival en els primers 10 minuts. Però a mesura que passaven els minuts, les visitants han anat entrant en el partit, reduint les diferències fins al punt de capgirar el marcador en l'últim quart. Amb aquesta derrota, el Natació baixa fins a la 10a posició. Pitjor li van les coses al sènior B de la JET, que encara no coneix la victòria a la Lliga i ocupa la penúltima posició. 5a derrota de la temporada per a l'equip de Jordi Segura, que aquest diumenge ha perdut per 41-54 amb el Sant Just al pavelló de Can Jofresa. Les agarenques també han començat molt inspirades en atac, però no han cregut en la victòria. Les del Baix Llobregat, que tan sols havien aconseguit un triomf fins aquest partit, s'han endut els dos punts. Per la seva banda, el sènior A de la JET ha sumat la 5a derrota a la Lliga en perdre per 67-49 amb el Viladecans. L'equip de Pere Sancerni és últim al grup segon de la Copa Catalunya. Bé, doncs no ha sigut una jornada molt bona pel bàsquet terrassenc. Esperem que la propera setmana o la propera jornada, Òscar, arribin millors bons resultats, perquè no portem unes setmanes molt bones en el bàsquet agarenc, la veritat. Bueno, doncs esperarem aquesta remuntada dels diferents equips del bàsquet terrassenc i esperem poder explicar-ho també aquí a Canal Terrassa. Molt bé. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Demà ens veiem. Que vagi bé. Vinga, adéu. El Cinema Catalunya inicia un cicle dedicat íntegrament al cinema d'autor. Un cop al mes i cada dimecres es projectarà una pel·lícula dins de les sessions de la Filmoteca. Demà, 23 d'octubre, es podrà veure el film La Plaga. La pel·lícula La Plaga, de Neus Ballús, obre aquest dimecres al Cinema Catalunya el cicle d'A, que porta a Terrassa la projecció de 8 produccions del catàleg de cinema d'autor. El DA és una iniciativa de Nou Cinemart, una difusora audiovisual especialitzada en la promoció i difusió del millor cinema internacional contemporani inèdit a les nostres pantalles. Amb caràcter mensual, els dimecres a les 10 de la nit es projectaran al Cinema Catalunya les pel·lícules d'aquest catàleg dins de les sessions de la Filmoteca de Catalunya. En aquesta primera sessió, el 23 d'octubre, es podrà veure La Plaga, una obra a mig camí entre el documental i la ficció que parla de la crisi econòmica actual a través de la història de 5 persones de l'extraradi de Barcelona que lluiten per sobreviure. Cap d'elles és actor professional. El film és el resultat d'un procés de treball conjunt que ha durat 4 anys i que va ser seleccionat per inaugurar la prestigiosa secció Fòrum de l'última edició del Festival de Berlín. El cicle d'A inclou la projecció de 7 pel·lícules més, totes en versió original subtitulada i no estrenades prèviament al nostre país. També els expliquem que Joan Pons i el seu grup, el Petit de Caleril, han presentat el seu últim treball a Terrassa. Ho han fet aquest diumenge a la Nova Jazz Cava. Es tracta del disc La figura del buit, un concert emmarcat dins la nova temporada de música programada per l'Ajuntament. D'aquesta forma arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. Sabrà